Muy bien. Pregó la alcaldesa de Castellón, venid de este pregonés, volver al pueblo a saber que en cumplir la traición, veta ya la obligación, hará nuestra ciudad, es para toda un esclav de fe. Quieres que son de obligar, Castellón obligará, el chiquete en Magdalena, el que son memoria plena, historia espera al demás, y esta fiesta es la que enfa, comprendré en una semana. Que son d'arrel valenciana y de empel castellonés. Se dice para saber que son el fin de la plana. El chiquet son poble ya, son el futuro y esperanza. Tú un castelló que voy avanza y que ningún parará. De Castellón la ciudad en la que tots hem somiat. Som els que tenim l'herència de mantindre la presència d'un gloriós i antic passat. Els xiquets volen cridar que com és festa al carrer per un dia s'ha de fer perpetuar. Si tots hem de celebrar 700 anys de tradició, és just i dins de raó que proclame qui més mana, que almenys per una setmana